Bona tarda. Terrassa s'ha sumat avui al dol oficial per la mort d'un professor a mans d'un alumne en uns fets que van passar ahir a Barcelona. Aquest migdia s'ha fet un minut de silenci davant de l'Ajuntament. També la comunitat educativa s'ha afegit al dol i a les 11 del matí tots els centres educatius han fet una aturada de 5 minuts per reflexionar sobre aquest tràgic succés i en record de la víctima. Ampliem detalls després de conèixer el més destacat d'aquest dimarts. Ho fem en el següent sumari. La directora general d'Indústria de la Comissió Europea, Joana Drake i Felip Puig, inauguren les jornades de la Fundació per la Indústria. Es debat sobre mercats globals, la internacionalització, el rol dels centres tecnològics i formació. Aquest dilluns, la plantilla del Terrassa ha fet l'entrenament davant de les portes de l'Ajuntament. Amb aquesta mesura, els jugadors i el cos tècnic han protestat per la situació de l'equip. Un llibre recull les millors fotografies de Joana Viernés, la primera fotògrafa catalana en exercir de reportera gràfica. Es tracta d'una cinquantena d'instantànies fetes als anys 60. Com dèiem, Terrassa s'ha sumat avui al dol oficial per la mort d'un professor a mans d'un alumne. L'Ajuntament ha convocat un minut de silenci aquest dimarts a les 12 al Raval de Montserrat i ha suspès tots els actes institucionals. L'Ajuntament de Terrassa s'ha afegit aquest migdia a les mostres de condol per la mort d'un professor de l'Institut Joan Fuster de Barcelona a mans d'un alumne del centre. Un minut de silenci al Raval de Montserrat ha servit per solidaritzar-se amb familiars i companys de la víctima, així com amb el conjunt de la comunitat educativa. Fets com aquests poden ocórrer per estranys, insòlits que ens semblen, perquè ens diuen que la violència, el desequilibri no té edat, no? I a partir d'aquí jo penso que actes com el d'avui, dies de dol, ajuden i contribueixen molt a sensibilitzar a la societat. Aquest minut de silenci doncs serveixi per posar-nos al costat de les víctimes, especialment de la persona assassinada, dels ferits, i també que puguem arribar a tenir clar que aquest no és un símptoma de res més profund, sinó que es tracta d'un fet molt puntual que no s'ha de repetir i que esperem que no es repeteixi. És una situació que penso que ens ha commocionat a tota la societat. Són fets inimaginables i en aquest moment doncs, aquestes mostres de suport a la família del professor assassinat i a la família de les persones ferides. Són moments d'això, no? D'expressar solidaritat, d'expressar acompanyament amb el d'això i de reivindicar el paper que també l'escola fa com a espai de convivència, com a espai de potenciar habilitats socials, com crear espais de ciutadania i, per tant, dels futurs ciutadans. Que això no representi, justament, el qüestionar tot l'altre. El Consell Comarcal del Vallès Occidental també s'ha afegit als actes de condol que s'han dut a terme arreu del territori. Tant el Consell com el Consistori Terrassenc segueixen avui el dol oficial decretat per la Generalitat. Per aquest motiu s'han suspès totes les celebracions i actes oficials i les banderes onegen a mig pal. I aquest matí també s'han fet 5 minuts de silenci a tots els centres d'ensenyament en record de la víctima d'ahir a Barcelona. A les 11, i seguint les instruccions del Departament d'Ensenyament, tots els centres educatius de la ciutat, de primària, secundària i universitaris, han fet una aturada per reflexionar sobre aquest tràgic succés. La comunitat educativa de Terrassa també s'ha sumat al dol oficial decretat per la Generalitat i l'Ajuntament per la mort d'un professor de l'Institut d'Ensenyament Secundari Joan Fuster de Barcelona a mans d'un alumne. L'estudiant de 13 anys, armat amb una ballesta i un matxet, va matar un professor i va ferir 4 persones més. A les 11 del matí, seguint les instruccions del Departament d'Ensenyament, tots els centres educatius de la ciutat, de primària i de secundària, i de tot Catalunya, han fet una aturada de 5 minuts per reflexionar sobre aquest tràgic succés i en record de la víctima. L'acte ha tingut una especial incidència en els centres de secundària, com per exemple a l'Institut de Terrassa. Jo crec que no és el moment de reivindicar res, sinó simplement doncs, seguir treballant perquè els alumnes doncs, vegin que això doncs, són actituds que són, no es poden succeir, que els centres hem de seguir treballant educant,
i intentant doncs, que això sigui cada vegada més impossible que pugui passar. Els 5 minuts de silenci han acabat amb aplaudiments dels professors i alumnes. La directora general de Competitivitat i Indústria de la Comissió Europea, Joana Drake, i el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, han inaugurat les jornades de la Fundació per la Indústria, celebrades aquest dilluns a Sabadell. La jornada ha inclòs diverses taules rodones sobre mercats globals o la internacionalització, entre d'altres. La directora general de Competitivitat i Indústria de les Petites i Mitjanes Empreses de la Comissió Europea, Joana Drake, ha reivindicat el paper que està tenint el sector industrial en la recuperació econòmica de la Unió Europea. Ho ha dit en la inauguració de l'edició de primavera de la Jornada sobre Economia Industrial que la Fundació per la Indústria ha organitzat aquest dilluns a Sabadell. La inauguració també ha comptat amb el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, que ha defensat la tasca del govern català definint i executant estratègies a favor de la indústria. Com a exemples, ha posat que Nissan s'acabi quedant a Catalunya i la fusió de centres tecnològics. Només amb l'impuls públic i el lideratge privat, ha dit el conseller, es podran donar respostes al sector. Des de la Fundació per la Indústria, el seu president, Josep Bombardó, ha recordat que la indústria ja representa el 20% de l'economia catalana, en línia amb el que la Unió Europea s'ha marcat pel 2020. Bombardó aposta per un equilibri de territori i una política de reindustrialització que no vagi canviant amb els governs de torn. Reindustrialitzar defugint de les modes i novetats efímeres, com dèiem abans. I sens dubte fer-ho aplicant totes les noves tecnologies disponibles, incorporant tot el talent possible, però no oblidant la lògica, el sentit comú i sobretot la saviesa. Aquest reequilibri de territori ha d'estar esperonat pel procés de reindustrialització. Cal mantenir el paper crucial de la indústria i per això la Comissió Europea té una estratègia industrial ben definida. Alguns indicadors demostren que gràcies a això estem aconseguint cert èxit. Hi ha hagut anys de declivi, però el paper de la indústria en el Producte Interior Brut Europeu s'ha mantingut estable entre els anys 2012 i 2014. Hem definit també un nou model de formació professional per lligar millor la demanda amb l'oferta, per fusionar els sistemes d'ocupació i el sistema d'ensenyament, per tenir de veritat la formació dual, i val la pena que ho diguem amb totes les paraules, que recuperi i que reforci la visió de l'aprenent, la visió d'aprendre a treballar i d'incorporar l'experiència laboral i el procés formatiu tant pels nostres joves de la formació professional reglada com dels nostres treballadors en actiu o aturats amb la formació ocupacional també dual. Durant tot el dilluns s'han celebrat 4 taules rodones temàtiques sobre mercats globals, internacionalització, el rol dels centres tecnològics i formació. I encara en qüestions relacionades amb l'àmbit empresarial, l'empresa Mandarina Games, amb seu al Parc Audiovisual, ha acollit a les seves instal·lacions una quinzena de programadors de videojocs perquè poguessin participar en la Ludum Dare 32, un esdeveniment mundial que finalitzava aquest dilluns i que té com a premi la publicació del videojoc més votat. Una pistola per clonar personatges o trampes que eliminen enemics amb gas, foc i descàrregues elèctriques són les armes no convencionals creades pels programadors de videojocs que durant aquest cap de setmana s'han donat cita al Parc Audiovisual. És el tema de la trobada Ludum Dare 32, un esdeveniment mundial per desenvolupar videojocs que se celebra des de dissabte i acaba aquest dilluns. Es calcula que a tot el món hi participen més de 2.500 creadors, normalment en línia. L'empresa de desenvolupament d'aquests entreteniments i aplicacions mòbils, Mandarina Games, té seu en aquestes instal·lacions i ha organitzat aquesta trobada local per donar facilitats a tots els programadors de tots els nivells que volguessin aportar projectes. Normalment la gent participa des de casa seva, però bueno, des de fa un parell d'anys s'ha doncs, començat a muntar doncs, petites cadenes com aquesta, en què un grup de gent d'una zona doncs, queda en un lloc en concret per treballar, ja sigui individualment o formar equips. Aquí, al mateix temps, hem estat unes 15 persones treballant, participant en la Ludum, i a més doncs, han vingut alguns visitants,
i curiosos també que, bueno, que van veure la notícia i van venir a veure a fardejar que hi havia. És més que res doncs, un event de la comunitat de videojocs, no hi ha premis, és tot per esport. Per aprendre, per conèixer gent, per veure què fan els altres. Com que tens un temps i uns recursos limitats, doncs aquí surten videojocs que no tenen un gran pressupost, però tenen idees molt originals. Quan acaba el termini de presentació, comencen les votacions. Tots els participants poden valorar els projectes. En les darreres edicions, els guanyadors han vist el seu joc publicat. La propera convocatòria serà l'agost i des de Mandarina Games esperen que s'hi apuntin molts més programadors. I avui, dimarts al matí, s'ha fet l'acte de lliurament dels aliments recaptats dissabte passat en la tercera edició del Festival de Recollida d'Aliments organitzat per les entitats del districte 6è. La regidora d'aquest districte, Teresa Casals, hi ha assistit al lliurament. En total s'han recaptat 1.456 quilos d'aliments. El festival celebrat dissabte a la plaça 1 de maig, al barri de Sant Pere Nord, estava organitzat per les entitats del districte 6è amb la col·laboració del Servei de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics de l'Ajuntament. L'edició d'enguany del festival va comptar amb diverses exposicions, exhibicions, actuacions d'entitats del districte i també tallers infantils. El local dels Amics de les Arts del carrer del Teatre ha acollit aquest dilluns a la tarda una taula rodona organitzada per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. Sota el títol de "Estem preparats per innovar" han intervingut Ramon Aymerich, redactor en cap d'Economia de La Vanguardia i autor del llibre "Fet a casa". També han pres part Sònia Caballero, empresària, consultora i coach empresarial, i Joan Sala, de la cooperativa Teixidors. La candidatura a Terrassa en Comú tancarà la setmana que ve el seu programa de cara a les eleccions del mes vinent. Els ciutadans han aportat 150 propostes a través d'internet i de les taules que la plataforma política ha col·locat pels diferents barris de la ciutat. A més, la candidatura ha rebut la col·laboració d'un centenar d'experts. Terrassa en Comú està tancant aquests dies el seu programa electoral. Ho fa d'una manera participativa. Els ciutadans han aportat 150 propostes a través d'internet i de les taules que la candidatura ha col·locat pels diferents barris de la ciutat. A més, Terrassa en Comú ha comptat amb la participació de 100 experts de diversos àmbits per completar els 4 blocs en què s'estructura el programa: emergència social, canvis estructurals, drets socials i transformació de les institucions. Fins la setmana que ve, tothom qui ho vulgui pot validar el programa o esmenar-lo a la web de Terrassa en Comú. De totes les propostes, n'hi ha 40 que s'han votat com a prioritàries i que, segons han dit, constitueixen el mandat ciutadà per als propers 4 anys. Per a la formació, aquesta manera de configurar el programa reflecteix una concepció innovadora de fer política basada en la participació directa. Nosaltres pensem que no en tenim prou en posar un vot cada 4 anys, però també pensem que no en tenim prou en que se'ns escolti, però que nosaltres no tinguem el poder de decidir. Pensem que hem de fer un pas més en la participació i hem de decidir-nos i hem de apostar clarament perquè la ciutadania sigui la qui decideix en molts dels àmbits i en molts moments, no només cada 4 anys. És una prova del que vol dir fer les coses diferents. És el resultat d'un procés col·laboratiu, obert, participatiu, que ha estat sotmès i esmenat per validació ciutadana. És un programa en el que han participat moltíssimes persones, de procedència diversa, de perfils també molt diversos. Terrassa en Comú espera poder presentar el programa definitiu la setmana que ve. La seu de la patronal terrassenca SECOT del carrer de Sant Pau ha acollit aquest dissabte l'acte organitzat per l'associació Parkinson Ara per commemorar el Dia Mundial del Parkinson. Sota el títol de "Qui és qui en l'entorn del Parkinson, trobada entre l'experiència i l'evidència", l'activitat ha tingut per objectiu divulgar sobre la malaltia i donar un espai a les persones malaltes i les seves famílies perquè puguin compartir les seves vivències. Ha presentat la jornada el doctor Miquel Aguilar, neuròleg de l'Hospital Mútua de Terrassa i director científic de Parkinson Ara. També han participat el doctor Antonio Callen, neuròleg del Parc Sanitari Sant Joan de Déu, el doctor Pau Pastor, neuròleg de l'Hospital Mútua de Terrassa, i el doctor Diego Santos, neuròleg de l'Hospital Arquitecto Marcide del Ferrol.
La regidora de Salut, Núria Riera, ha assistit en representació de l'Ajuntament a aquesta trobada. Els jugadors del Terrassa Futbol Club han traslladat la seva protesta al Raval de Montserrat. Aquest dilluns han dut a terme un entrenament davant de l'Ajuntament per expressar el seu malestar per la situació que estan vivint. Es repetirà cada dilluns fins que cobrin i no es descarta que s'ampliï a d'altres dies de la setmana. Aquest dilluns ha estat una jornada diferent per la plantilla del Terrassa Futbol Club. Els jugadors i el cos tècnic de l'equip s'han desplaçat al Raval de Montserrat per realitzar un entrenament davant les portes de l'Ajuntament com a mesura de protesta per la situació que estan vivint. La plantilla ha estat acompanyada per uns quants aficionats que sostenien la pancarta amb què els jugadors han anat sortint al terreny de joc els últims partits. Molts curiosos, que no sabien què estava passant, també s'han aturat per veure l'entrenament. Ha estat una sessió suau, amb rondos i algun que altre estirament. Aquesta imatge, que ja es va repetir a la dècada dels 80, es repetirà cada dilluns fins que la plantilla no cobri els endarreriments i no es descarti que s'ampliï a altres dies de la setmana. Nosotros es una reivindicación a nuestro trabajo, aunque el ayuntamiento ha concedido esas instalaciones a cambio de una explotación de unos servicios de un bar y que ese sueldo, ese dinero o esa recaudación iba a ir a la plantilla. Por lo tanto, nosotros queremos que se cumpla. Y si no es así, pues que esta sociedad anónima deportiva, pues se la cede o se la requise el ayuntamiento y que entre en un concurso y cualquier inversor de la ciudad pues puede hacer acto de presencia y para ganar ese concurso y formar un proyecto interesante para la ciudad. Nosaltres continuem treballant, continuem intentant trobar contactes amb persones que puguin donar una sortida definitiva. Ara volem concretar una reunió urgent també amb ell per analitzar i per veure què té pensat. Evidentment, jo crec que pel període de pagament, vosaltres sabeu que per entrar en concurs obligatòriament cal molt més temps d'això. Per tant, en aquests moments seria voluntari. Posteriorment, la plantilla s'ha desplaçat caminant des del centre fins a l'Olímpic per continuar l'entrenament. Lamenta no haver tingut el suport dels responsables municipals durant la jornada reivindicativa i informa que ja ha posat el seu cas en mans del sindicat de futbolistes, l'AFE. Sabíamos que estaba dentro porque lo hemos visto, pero nadie ha salido a dar explicaciones, pues tampoco, ¿no? Pero sí, ánimo o por lo menos informarnos de cómo está la situación. Nosotros esperábamos, realmente esperábamos. Ellos sabemos que estuvieron aquí reunidos con nosotros y que estaban de nuestra parte, pero con este acto ahora la plantilla, el cuerpo técnico, dudamos de que realmente están haciendo algo por nosotros. Ya estamos en manos de AFE, estamos asesorándonos para el tema de la denuncia AFE, estamos asesorándonos con un abogado laboralista también para denunciar a la sociedad anónima como trabajadores. Creo que será una de tantas denuncias que va a tener, ¿no? Toca pensar en el Palamós si es vol jugar un play-off, que ara per ara la plantilla valora disputar-lo o no en cas de classificar-se. I més futbol, excel·lent jornada per als equips agarencs de la segona catalana. La penya Sant Pedro continua ocupant plaça de promoció d'ascens després de derrotar 2-0 al Llerona i amplia les diferències amb els seus perseguidors. Ja li treu 5 punts al tercer classificat, el Sallent. I això gràcies al cop de mà que l'han donat el Sant Cristòbal i el Sant Lorenzo. Els parroquials han guanyat 2-1 al cinquè, el Gironella, mentre que els de Marc Cabestany han derrotat a domicili precisament el Sallent per 0-1. El Sant Cristòbal feia 11 jornades que no coneixia la victòria, una dinàmica que l'ha allunyat definitivament de l'ascens de categoria. Toni Corral ha avançat als de Quique Castro, però el Gironella ha empatat mitjançant Maza. El gol de la victòria ha arribat poc després mitjançant Néstor. Els parroquials són vuitens amb 41 punts, el Sant Lorenzo 11 amb 38, mentre que la penya Sant Pedro és segona amb 53. I la divisió d'honor juvenil ha posat punt final amb la disputa de la darrera jornada de Lliga. El Jàbec s'ha acomiadat de la categoria amb una victòria de prestigi davant del tercer, el Mallorca, a qui ha derrotat aquest diumenge per 1-0. El gol ha estat molt matiner, ha arribat en el minut 6, quan Vela ha aprofitat una gran centrada per batre de cap el porter visitant. De fet, els de Rafa Bermejo han pogut aconseguir un marcador molt més ampli, ja que han dominat durant moltes fases del partit. El triomf no fa més que confirmar la trajectòria ascendent dels agarencs
en la recta final de la temporada, tot i que no ha servit per salvar la categoria. El Javac finalitza 14è a la classificació. I ara us parlem de waterpolo. El Club Natació Terrassa continua al capdavant de la classificació a la divisió d'honor masculina després de sumar la 18a victòria de la temporada. Ha estat aquest dissabte a la piscina del Club Natació Poblenou per 6-15. Només durant els dos primers quarts, el conjunt barceloní ha pogut aguantar el ritme imposat pels de Dani Nart i el descans arribava amb 4-6. A la segona meitat, els agarencs han estat superiors i han marxat en el marcador ràpidament. Ivan Gallego, amb 4 gols, i Robert de l'Era, amb 3, han estat els màxims realitzadors del partit. A l'acabar, el tècnic del Natació analitzava el partit i parlava del seu rival, un Poblenou que no seguirà la temporada vinent a la divisió d'honor per problemes econòmics. Avui hem vist un Poblenou una mica inestable, hem començat molt forts, ens han agafat, nosaltres ens hem imposat al principi del marcador, però ells han tingut capacitat per reaccionar, nosaltres ja ens veiem les orelles al llop, hem aconseguit pujar una mica més la marxa i aquí hem marxat i ells no han tingut capacitat de seguir aquest ritme, però una mica fruit per la setmana que deuen haver passat. No? Però és a dir que és un equip extraordinari que val la pena aplaudir-lo. S'acosta la Diada de Sant Jordi. Res, queden només 2 dies. Hem de parlar de llibres. Ha vist ja la llum un llibre amb les millors fotografies de la reportera Juana Viernés. Es tracta d'un recull d'unes 50 fotografies fetes a la dècada dels anys 60, algunes de les quals ja es van poder veure en una exposició a Terrassa el setembre passat. Ara, la primera fotògrafa catalana en exercir de reportera gràfica prepara una gran exposició itinerant que sortirà de Madrid. La primera fotoperiodista de l'estat espanyol, la terrassenca Juana Viernés, treu un llibre per aquest Sant Jordi. És un recull d'unes 50 fotografies fetes als anys 60 que ja es van poder veure en una exposició a Terrassa el setembre del 2014. Unes instantànies de gran qualitat tècnica i valor testimonial publicades sobretot al diari Pueblo i que ara es poden trobar a les llibreries. Aquest llibre no és més que un tros de la història que em va tocar viure. És dels anys 60 als 70, jo vaig començar molt abans, però diguem professionalment ja instal·lada en un diari, que era el diari Pueblo de Madrid. És el resultat de la selecció que es va fer per l'exposició d'aquí de Terrassa, que va ser d'uns 7.000 negatius, però encara n'hi ha com 25.000 més. Jo vaig treballar moltíssim. Aquí trobarem de tot el que passava, perquè s'ha de tenir en compte que en aquesta època no hi havia televisió, com em diuen molts, jo era muy callejera, no? O sigui, callejera no vol dir de carrer exclusivament, però que igual feia un aconteixement a l'Ajuntament que anava un partit de futbol, que anava un pas de modes, així es veu l'actualitat. Potser la gent estrangera que venia al nostre país, això em cridava molt l'atenció, tant polítics com actors i actrius, perquè hi va haver una època que Espanya era el Hollywood, no? Venien la Sofia Lorenz i venien a fer pel·lícules de romans i de no sé què. No, a mi em cridava molt l'atenció sobretot la part, diguéssim, de l'atractiu que tenia Espanya de cara ja a l'estranger. Nascuda el 1935 i després de crear 3 agències de notícies, Viernés va deixar la professió als anys 80 pel caire d'espectacle superficial que s'imposava a la feina. Ara, la primera fotògrafa catalana en exercir de reportera gràfica prepara un recull de fotografies d'entre els anys 50 als 80 per fer-ne una gran exposició itinerant que sortirà de Madrid. La Generalitat va atorgar el 2014 a la Creu de Sant Jordi a Juana Viernés. L'Ateneu Terrassenc ha estat escenari aquest dilluns a la tarda de la presentació del llibre Contes per menjar-se'ls, dels 16 petges. Es tracta d'un recull de contes que giren al voltant de la cuina i que se serveixen a la carta. El llibre està escrit pel col·lectiu dels 16 petges amb la presència de 2 autors terrassencs. Contes per menjar-se'ls ha estat format per un recull de relats que giren al voltant de la gastronomia. Inspirats per la cuina, els autors elaboren un menú de contes a foc lent. Els 16 petges prenen la cuina, especialment la catalana, com a eix vertebrador. En concret, el llibre ens proposa un menú d'11 plats, pa, vi i cafè, on cada plat és un conte.
Seguirem parlant de llibres, evidentment, en les pròximes hores. Ho deixem aquí, fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos, poden seguir l'actualitat per Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimarts. A reveure.